Hola, molt bon dia. Aquest vídeo és per ensenyar-vos com podeu tramitar, d'acord, l'ajut pel càlcul del perfil de sostenibilitat ambiental de les explotacions agràries. En aquesta pàgina, que us intentarem fer també arribar l'enllaç, aquí teniu els terminis, la documentació, d'acord, que variarà en funció si sou persona física o persona jurídica. En el cas de les persones físiques haureu d'adjuntar el formulari que us ensenyaré després i després també aquest enllaç que teniu aquí, que és l'autoavaluació. En el cas de persones jurídiques haureu d'adjuntar aquests dos documents que ja us he dit i, a més, a l'apartat B, d'acord? I C. Seguim. Doncs comencem. Ens descarreguem el document, d'acord? Cliquem aquí. Aquí veureu que us surt aquesta pantalla on diu que aquest document com que no pot accedir. Això és perquè és un document, és un PDF intel·ligent i pesa molt. El que teniu que fer és descarregar-vos-el. Creeu vosaltres una carpeta, us el podeu deixar a l'escritori on vulgueu. Jo ja m'he creat una carpeta on, per aquest exemple, per guardar-lo aquí, d'acord? Posem desar. Aleshores anem a la carpeta. En aquest cas ja se'ns ha obert, però podríem anar a la carpeta directament i buscar d'acord, el document i obrir-lo, sí? Doble clic i ens sortirà. Doncs aquí tenim aquest document. Aquest document que consisteix en escriure el vostre nom, els vostres cognoms, identificar-vos, DNI, vale? En funció de l'empresa, la línia de l'ajut, posarem que és la U, d'acord? Càlcul del perfil. I després aquí és important. Aquí heu d'anar posant els criteris de priorització, és a dir, heu d'anar afegint el que us donarà punts per posar-vos dintre la classificació més alt, més a baix. Heu de clicar aquest botó d'aquí i seleccionar. En el cas de la línia 1, prioritàriament hi ha dones, d'acord? Presència de dones, presència de joves, registre, assisteu al CCPA, el CCPI, DOP o IGP, i l'economia circular, d'acord? Que us he dit dones, joves, CCPAE i economia circular. Llavors els anireu seleccionant i aquí us anireu puntuant, d'acord? El que pertoqui. I després aneu apretant afegir, afegir i anireu posant dones, joves i aquí faltaria el CCPAE. Una vegada ho tingueu, ja veureu que us va sumant automàticament, d'acord? Aquests punts d'aquí sortiran a les bases. En el cas de l'economia circular són 2 punts, en el cas del CCPAE 4, dones 0,5 al màxim i joves 1,5. Una vegada ho tingueu, aquí heu de posar la localitat, d'acord? I aquí, doneu, clico una, i aquí heu de posar la data, d'acord? I aquí ja una vegada ho teniu, poseu guardar, sí? Us tornarà a fer, a demanar on ho voleu guardar i guardem aquí, desar, sí. Una vegada tenim això, tornem a internet, d'acord? Entrem a la pàgina i anem, ja hem estat aquí a documentació, ara anirem aquí baix de tot on diu pas 1 per internet, d'acord? I cliquem damunt del formulari. I aquí se'ns descarregarà el segon document que necessitem. Apretem a descarregar, d'acord? I se'ns obrirà. Se'ns descarregarà un document que serà el mateix que l'anterior. A veure, ja el tenim. Esperem un moment. Són documents pesats i tarden una estona. Perfecte, doncs el tenim. Aquí tenim, hem de seleccionar si som persona física o persona jurídica, d'acord? Si actuem a través d'una entitat o a través de títol personal. Posem, en cas de persona física, que seria el meu cas, el nom, cognom, que és una persona física, s'ha d'afegir només el nom i la identificació a més. No? I també el nom del representant, etc. En cas de persona física, només el nom de la persona, el cognom, identificació, després l'adreça, tipus de via, etc. D'acord? Tot el que està en vermell és necessari reemplenar, on hi hagi quadradets vermells. D'acord? Després aquí és important que recordeu quan esteu en aquest apartat, seleccionar la línia 1, d'acord? Aquí és actuacions de 2023 i aquí un exemple seria posar horta en cas d'agricultura i en cas de ramaderia, ramaderia. Aquí haureu d'especificar el número d'hectàrees que tingueu, d'acord? Les que siguin.
o en cas de noms d'animals, doncs el número d'animals que tingueu. Heu rebut abans, sí o no? Normalment és no. Si no heu rebut ajuts abans per a aquesta mateixa matèria, pel tema de l'ajut de la línia 1, més a baix heu de seguir, i aquí això és important. Heu d'adjuntar el document que heu reemplenat abans d'autoavaluació. Aneu al document, d'acord? En aquest cas és aquest d'aquí, perquè jo tinc ja diversos exemples. D'acord? I això és OK. En aquest cas no em deixarà aquest, doncs ompleno l'altre que ja havia emplenat bé. Vale, doncs aquest d'aquí. D'acord? L'adjunteu, perquè l'altre estava buit i no em deixava. Aquell sí que estava ja omplert i m'ha deixat. Aleshores, anem seguint cap baix, cap baix, cap baix. Vale, doncs aquí accepto. Aquí haurem d'apretar validar, d'acord? I aleshores ens indicarà què no m'ho omplert. Jo, com això és un exemple, jo ja tinc un altre document que he omplert, però si ho empleneu tot, d'acord, us sortirà OK. És important que primer emplenar, després validar i, per últim, desar, d'acord? I el deseu no? On teniu, on vulgueu vosaltres el vostre ordinador. Sí, jo ho tinc sempre concentrat en una carpeta. Una vegada fet això, tornem a la pàgina web. Aquí és el que us deia, emplenar, validar i desar, us ho recorda. Una vegada ho heu fet, que ja ho hem fet, anem a enviar tràmit, rebre, que apretem aquí, triar un fitxer. Quin fitxer tenim que seleccionar? Doncs tenim que seleccionar el fitxer que és no el d'autoavaluació, sinó el de la sol·licitud. D'acord? Aleshores, jo el que tinc és aquest d'aquí, d'acord? Aleshores, posem enviar, i aquí et surt que tens que identificar-te. Jo ho trauré això de la pantalla, d'acord? Perquè són les meves dades, i ara quan tingui registrat, aquí l'únic que recordeu és posar el vostre DNI i el vostre telèfon. Un moment, sisplau. Una vegada ho haureu emplenat, us enviarà un còdig al mòbil, d'acord? I aquest còdig doncs, l'haureu de posar. El cas és aquest, però el vostre serà un cas o serà un número diferent. D'acord. Ara ja em surt amb el meu nom, que estic dintre. Això és una altra cosa. Vale. Aleshores, ja estaria dintre, d'acord? Ja s'hauria enviat, sí? Ja ho tindríem fet. Doncs moltes gràcies, espero que us hagi sigut d'ajuda. En cas que no us enterés, perdoneu que ho torno a fer, en aquest cas potser he seleccionat un dels dos documents que no era, vale? Podeu tornar-ho a intentar, és a dir, l'únic que hauríeu de fer és tornar al tercer pas i seleccionar el document que realment era. Vale? I al acabar fent això us sortirà aquí una finestra que us sortirà validat, d'acord? Que ho teniu dintre, sí? Doncs res més. Moltes gràcies.